Prisma és una plataforma virtual didàctica enfocada a l'àmbit educatiu i cultural. El projecte pretén tractar diversos temes controvertits, potenciar la reflexió i obrir el diàleg en les generacions més joves. Consta de diferents apartats i el primer tema escollit és el de les substàncies psicoactives, des del punt de vista del polèmic filòsof espanyol Antonio Escotado, que ha parlat de sociologia, dret i filosofia des d'un llenguatge proper i amè. La filosofia sempre ha estat vista com una matèria avorrida i difícil de comprendre. Es vol fer més atractiva i a l'abast de tothom, dosificant la informació amb un predomini de l'element gràfic i un tractament més actual i dinàmic. Així, a nivell estètic, s'aposta per una marca mutant, tipografies de pal sec simples i clares, el predomini dels blancs, colors molt cridaners, moviment. S'han utilitzat els llenguatges de programació HTML, CSS i JavaScript.